Bueno, doncs jo sóc en Francesc Ara, sóc coordinador de mobilització de l'Assemblea Nacional Catalana i aquí tenim la que es presentarà, que suposo que ja la coneixeu tots, però que es presenti. Sóc l'Assumpció Castellví, que em coneixeu, sóc secretària nacional i us represento a tots vosaltres. Aprofitar perquè feliciteu també el Francesc, perquè demà fa anys, en fa 50 i no ho volia dir, i aquest pastís també està compartit. Això. A veure, doncs, com ens ha dit la Montse, farem un debat i esperem les vostres preguntes. Si voleu, encetem una mica amb algú que vulgui començar a preguntar, o Francesc, vols comentar alguna cosa de mobilització, el que vulgui. A veure, veus. De l'11, doncs suposo que ja esteu tots al corrent del que passarà a Barcelona a l'11, però jo, si voleu, us faig un petit resum de tot plegat. Doncs mira, primer de tot, com bé sabeu, estem convocats a la Cruïlla d'Aragó amb Passeig de Gràcia. De fet, estem convocats tot Passeig de Gràcia i Aragó entre Casanova i Passeig de Sant Joan. Vosaltres em sembla que esteu sobre la plaça Letamendi ubicats, o sigui, explicar-vos que estem convocats a les 16 hores, com sempre. Hem fet una crida per fer-ho, hem fet diferent aquest any. La crida que fem la fem amb que cadascú vagi amb la samarreta que l'ha portat fins a l'única conclusió de que la independència és el camí per arribar-hi a la seva fita, a la seva meta, on ell vol anar. Per tant, es pot anar amb la samarreta d'un sindicat, amb la samarreta d'un partit polític, amb la samarreta de l'assemblea, qualsevol samarreta dels 11, amb qualsevol cosa que tu creguis que has d'aconseguir, i solo només aconseguiràs si el dia 1 d'octubre surt sí, que evidentment sortirà que sí, i guanyem aquest referèndum i definitivament marxem. Un cop estem allà, des de les 16 hores fins a les 17, farem com sempre igualment el que fem habitualment, que és, doncs, tindrem castellers, tindrem tabalers, una mica d'animació. Aquest any tenim una cosa que fins ara no havíem aconseguit i esperem que aquest any sí que ho tenim aconseguit, que és que tindrem sonorització a tot el recorregut de la via, d'aquest positiu que tenim dibuixat a Barcelona. Per tant, estareu constantment informats de tot el que està passant a qualsevol punt de la manifestació. Tindrem part de connexions amb Catalunya Ràdio i de RAC1, perquè no se'ns enfadin, però generalment serem nosaltres qui manarà la retransmissió i explicarem en tot moment el que passarà. Amb aquest motiu, nosaltres aproximadament calculem que sobre les 4, quan ja hem convocat tothom, donarem una benvinguda a tothom. A dos quarts aproximadament em sembla que farem una altra benvinguda. A les 17 hores començaran a desplegar-se 4 megapancartes o lones que fan 16x16, que estaran ubicades a Ronda Sant Pere, a Casanova, a Diagonal en Passeig de Gràcia i a Aragó en Passeig de Sant Joan. Aquestes zones desplegaran i es quedaran allà quietes fins a les 17:14, on intentarem entre tots fer un compte enrere d'un milió i mig de persones, 2 milions de persones, tots alhora. Farem aquest compte enrere i a les 17:14 sortiran aquestes pancartes. Sortiran les dues d'Aragó, la de Plaça Catalunya, la de Ronda Sant Pere en Plaça Catalunya, i la de Jardinet sortiran una miqueta més tard, el recorregut és més curt i el que volem és que les 4 arribin a l'hora del centre. A Plaça Catalunya i a Jardinets també passaran coses molt semblants a la que passaran a la resta, que us ho explicaré. A aquesta hora, a les 7:14, esclataran 8 pancartes a Plaça Catalunya que aniran recorrent tota la plaça fins que tocaran la pancarta que està tocant a Ronda Sant Pere, que iniciarà el camí cap al centre. A Jardinet sortiran dues que també sortiran a les 17:14 i faran contacte amb la que està Diagonal i també baixarà cap avall, i ja en aquest moment ja estaran sortint les dues pancartes que hi ha tant a Casanovas com a Passeig de Sant Joan. Farem aquest recorregut. Quan aquestes pancartes passin a la nostra alçada o per sobre, aquesta samarreta que ens ha dut fins aquí la canviarem
i posarem la del sí. Ens posarem la que volem, o sigui, hem votat. La pancarta és el vot. Quan passi aquesta pancarta hem votat i hem canviat. Quan arribin al centre aquestes quatre pancartes es recolliran i aleshores que aproximadament seran les 17:45 i a partir d'aquí començaran els actes que farem a la Cruïlla d'Aragó en Passeig de Gràcia. Encara està per definir què es farà allà, però òbviament hi haurà un parlament, esperem i resem i estem suplicant que els parlaments siguin curts i contundents i potents, que no ens adormim allà, i més a més encara si tenim la megafonia no volem que la gent se'ns adormi, intentarem intercalar-ho amb coses que ens esve, que ens donin una miqueta de joc, i si hem de cantar alguna cançó la cantarem, d'algú, estem intentant treballar amb això. Per tant, esperem que coses que ens han passat altres anys, aquest any ens potser fem coses que altres anys s'han fet bé, les fem malament aquest any, però les que s'han fet malament altres anys procurem aquest any que no ens tornin a passar. Això és el que grans trets, si no m'he deixat alguna cosa, que segur que m'he deixat alguna cosa, passarà a l'11 de setembre a Barcelona. A partir d'aquí, tots els dubtes que tingueu i el que vulgueu, estem aquí per respondre'ls. Jo només vull afegir que abans de l'11 de setembre, que la Montse diu una cosa important de moguda serà l'11. A veure, potser no. Potser serà abans. Potser ens haurem de moure abans per altres motius. Perquè podem passar amb aquest espai de temps breu, 2 setmanes, fets que ens facin moure. Per això, agafeu el cotxe i aneu on toquem Diana, perquè tocarà anar-hi. I pot que sigui, només siguin unes hores, però pot ser que siguin uns espais de temps una mica més llargs. Per tant, sí que la moguda és l'11, però pot ser abans una altra moguda diferent. Per tant, és igual, preparem-nos per tot. Ara va, sí. Bé, simplement era... No va bé, eh? Té mania. Bé, doncs era més que res per afegir això abans de l'11. Abans de l'11 hi ha... Ui, què és això? Abans de l'11 també hi ha una campanya que estem fent del sí, que és aquesta, que també hem de col·laborar amb tot. Per què? Perquè hem d'anar de cavall guanyador. Hem d'anar amb la il·lusió que vam començar quan vam començar l'assemblea, amb el somriure, i ens ho hem de creure. Hem d'anar amb aquesta força que tenim l'assemblea, però l'hem d'escampar molta gent, i això és la nostra feina. Per tant, sis per tot arreu, penjats als balcons on sigui, aquests domassos, i escampem el nostre missatge. I llavors ja, si voleu, ja passarem amb el que és la campanya de l'1 d'octubre. Però us volia avançar això perquè és molt important. Perquè segurament ens haurem de moure, perquè estan molt enfadats. Avui hi ha una manifestació a Barcelona, sabeu, per la pau i en contra del terrorisme. Ahir a Cambrils vam donar una lliçó al món. Érem 16.000 persones d'aquí, molta gent de l'assemblea d'aquí de la Canonja, que ho representaven a tots vosaltres, amb un civisme gran. No hi va haver cap concurs de banderes, cap ni un, perquè defensàvem el que defensàvem. I us n'explico una, n'hi havia una d'espanyola sense crespó. I sabeu què va passar? Que es van avergonyir ells mateixos, perquè tothom els deia, mireu, los ciutadanos, mireu què estan fent, no està bé. Aquí no venim a jugar amb això. I van tindre que retirar-la. Per tant, donem aquesta lliçó a la gent, que som cívics i que ho aconseguirem amb molta pau. Pregunteu, dieu el que vulgueu. Perquè hi ha moltes preguntes i si voleu ja expliquem l'11, però... Ai, de l'1. No teniu preguntes? Bé, doncs... Ah, bien. De cara a la campanya que hi haurà que hi ha previst que l'assemblea tingui preparat? Junt amb els partits sobiranistes o com va el tema? Evidentment, una cosa que no us he dit és que l'última imatge que tindrem l'11 de setembre serà l'inici de la campanya del sí.
O sigui, nosaltres l'últim que es veurà, l'última imatge que volem que surti és l'inici de la campanya del sí. Allò que sortirà l'últim és l'inici d'aquesta campanya. Per tant, aquí començarem, evidentment oficialment no començarà fins al dia 15, penso que és dir, o el 14 exacte, la nit. Hi ha tres previstos, conjuntament tres grans actes. Un el 14, un altre el 22, crec que és, i l'altre el dia 30, el 29. És que ara sé que són els tres divendres. Hi ha tres grans actes que es faran de campanya. Un, ho dic, va, o sigui, és un secret a veus, un és el primer inici a Tarragona, a la plaça de Braus de Tarragona, que serà la del dia 14, la Tarracorena. O sigui que ho tenia ben apropet i no tenia excusa per no hi ser-hi. O sigui que això és el que en principi està previst, a més de, creiem que la imatge aquesta serà la que també ens la comprarà tothom, perquè és una imatge que ja està feta, és una imatge molt potent. Per tant, jo crec que anirem conjuntament amb els partits i les entitats. També hem de dir que ens haurem d'inscriure per poder fer campanya, l'assemblea s'haurà d'inscriure per poder fer campanya del sí, perquè tot com no és una eleccions al Parlament, ens podem inscriure per fer la campanya, i evidentment els del no suposo que també s'inscriuran el que vulgui fer campanya, si no en volen fer, pitjor per ells. I amb això, amb aquesta pregunta, vull afegir una cosa molt important que ens toca fer a totes i tots els que estem aquí. Porto aquí les dades perquè a vegades m'equivoco i m'agrada dir les coses amb criteri i no dir coses que no són. Mireu, amb aquesta campanya, i ens toca molt a l'assemblea, aquesta campanya està estudiat, està amb totes les enquestes, que gent que és votant de Junts pel Sí i la CUP, és a dir, que en teoria dius aniran a votar, votaran que sí, doncs cuidado, no. Hi ha un tant per cent, que és el 13% d'aquests votants, que encara dubten si han d'anar a votar, si no han d'anar a votar. Aquest és el votant que hem de captar, perquè sabeu de quants vots parlem? De 200.000. I 200.000 vots són molts vots, perquè ens ve d'un. Perquè llavors ja parlarem del que és el referèndum i us ensenyaré uns papers. D'un vot. Per tant, haurem de fer campanya pels nostres, sí, pels nostres, per aquests 200.000 vots, perquè tothom, ningú d'aquestos es quedi a casa. També hem de fer campanya pel 24% de les persones de Catalunya Sí que es Pot, és a dir, els comuns, no? I d'aquest PSC que encara dubta, perquè un 24% tenen ganes d'anar a votar i tenen ganes d'anar a votar que sí, però encara no ho acaben de tenir clar. Ens hem de moure per aquestos, perquè ens vindran a les nostres xerrades. Els altres, el que no, el que faran campanya és per no venir, perquè no hi anem, perquè no hi vagi ningú, sí? I no els convencerem. Però amb aquests ens hi hem de dedicar molta estona i molts esforços. Aquestes són les dues, perquè, espereu, aquest 24%, estem parlant de 90.000 vots, 90.000 persones. Per tant, aquests és els que hem de captar, per aquests hem de fer la campanya. I llavors hi ha un altre grup, que són les persones del vot exterior que viuen a l'estranger. O, ara parlarem del tipus de vot aquest, de que vosaltres sabeu que aniran de viatge o el que sigui, els hem de convèncer i els hi hem de dir aneu a votar. I ara us explicarem el per què i com, perquè el vot exterior sabeu que no podran votar si no venen amb un vol aquí, si estan censats aquí, d'acord? O no s'han inscrit al CERA. I les persones que vagin de viatge el dia 1 d'octubre no podran votar per correu. Que no hi vagin o que marxin de viatge doncs a les 12. Mal? I això se'ls ha d'explicar. No es podrà votar per correu. No està tan fàcil. I això ho hem d'explicar, i ho hem d'explicar a totes les xerrades, i ho heu d'explicar un a l'altre. I després hi ha altres sectors de la població que també s'han de convèncer, però d'aquestos ja són immigrants, etc, etc. I això ja ho treballarem amb tot el que és al llarg de la campanya. Volia saber si, pel cas, hagués arbres
Mira, aquest any tenim un secretari nacional que és en Pere Miralles, que és el crac que tenim amb seguretat, i juntament amb ell, amb Mossos, amb Protecció Civil, precisament ahir jo vaig estar en una reunió a Barcelona, vam estar 3 hores plantejant com ho fèiem tot, amb totes les transports metropolitans, amb tota la gent implicada amb l'11, i nosaltres els hem plantejat una cosa aquest any, que altres anys tampoc no sabíem ben bé com fer-ho, i aquest any tenim 24 ambulàncies que hem contractat a l'Assemblea, que estaran distribuïdes de manera que tothom sabrà on estarà l'ambulància, perquè posarem uns punts, els hi direm punts de trobada, o ben bé encara no sabem com els hi direm, estan ubicats, tothom tindrà, sabrà, hi haurà una paradeta i al costat estarà l'ambulància. Per exemple, per tots aquests temes, la majoria de vegades, i això que comentes tu, no fa falta una ambulància, sempre d'una assistència, tirar una miqueta d'aigua, deixar que la gent agafi una miqueta d'aire i ja n'hi ha prou. Però hi ha gent, la gent s'espanta, però tindrem allà professionals que això ens ho faran. Arbres. Arbres hi hauran al Passeig de Gràcia, però clar, a la part central evidentment no hi hauran. A Aragó no hi ha arbres. Però això també, com a imatge, tampoc ens va malament que no hi hagin arbres. Per què? Perquè d'aquesta manera serà molt visible l'acció que farem aquest any. És molt visible, no, els arbres podien tapar això. I evidentment jo sé que és un problema, la gent allà que està 3 hores, perquè hi ha molta gent que arribarà a les 3 de la tarda i estarà 3 hores allà al sol. Però crec que això no és problema, i per aconseguir la independència, estar un dia o un 11 de setembre al sol, si fos tot aquest l'únic sacrifici que hem de fer, imagino que ja tenim la independència fa 4 anys. Això, sobretot, això que comentàvem, la seguretat és la de cada any, o sigui, no ens hem d'enganyar, la mateixa de cada any, perquè de fet l'any passat Nissa va passar una cosa molt semblant a la que ha passat, amb més greu encara, va morir molta més gent, va passar el juliol, i això ja es tenia present, aquest tipus de seguretat ja es tenia present. Estem treballant juntament amb Mossos, els hem facilitat tot el que ells vulguin, els hem dit que estem a la seva disposició. Jo crec que ells, i a més ho han demostrat, ens diran el que hem de fer i de la millor manera de prevenir-ho. Hi ha moltes coses que es podran fer, però no patiu, perquè estem treballant amb això, i en concret, i més encara reforçant, no perquè torni a passar, perquè hi ha molt poques possibilitats que passi, torni a passar això, perquè no s'ha demostrat que això s'hagi tornat a passar en un altre lloc, simplement perquè reforça la seguretat, i aquesta gent són uns covards. Aquesta gent són uns covards i van actuar on saben que ningú els espera, que és el que van fer a les Rambles. O sigui que creiem que no passa res. De fet, ahir això era la consigna més o menys que teníem tots, de que ahir no passa, que tenim certa sospita de que no passarà, però tot i això reforçarem la seguretat i estarem pendents. No, no teniu cap dubte més? Bé, doncs mira, us explicaré una cosa. Ara l'heu cagada, perquè quan... No, més que res, perquè totes les persones que estem aquí tenim una cosa molt clara. No tenim por, ens sabem mobilitzar. Aquí tenim el coordinador de mobilització, per tant, perfecte. I sabem donar confiança, i sabem que el govern li tenim tota la plena la confiança, perquè tot ho té a punt. Suposo que heu sentit que hi ha les urnes. No cal que contesti, no? Evident. Sents, com sempre. Per tant, com que tenim aquest esperit de mobilització, de confiança, i no tenim por, allí serem. El que sí que hi heu d'estar és a primera hora del matí. Per què? Doncs perquè, com que serà un sorteig, que aquest cop no el faran els ajuntaments, no em feu dir qui, imagineu,
doncs vés a saber a qui li tocarà, no? Està a les taules? Sí? Llavors, com que hi ha suplents, i potser els suplents poden no aparèixer, o sí, poden no, doncs què hem de fer? Ser allí, perquè llavors és totalment legal, totalment legal, perquè les taules s'han de constituir, doncs qui hi hagi allí seran les tres primeres persones les que constituiran la taula. Per tant, no ens saltarem cap legalitat i feu moltes cues a primera hora del matí, perquè serà la imatge. Haurem guanyat si obrim els col·legis electorals. Guanyem a primera hora del matí. Per tant, a primera hora del matí, tothom allà. Tothom allà, per si fa falta, i si no perquè facin la foto. I internacionalment ho venguem. No cal vendre-ho, ja hi serem. Ja haurem guanyat a primera hora del matí. A la nit ja serà massa. El Francesc ja se n'encarregarà de muntar coses per cada poble i ciutat. Però serà així. Per tant, movem-nos. No es faci peresa, aquell dia matinem. I anem. I cadascú, cada col·legi electoral farem la foto i la presentarem al món i filmarem. D'acord? Sabeu que guanyarem també anant a primera hora i a fiquen aquestes cues? Sabeu que guanyarem amb aquesta imatge? Guanyarem aquest percentatge que diem que nosaltres necessitem, perquè som així i ens volem legitimar de tal manera que volem que vagi molta gent a votar i estem cansats de repetir-ho, quan realment no és necessari un tal percent determinat per poder votar un referèndum. Però sabeu que guanyarem? Guanyarem el que ens va passar el 9 de novembre. Jo era president d'una taula del 9 de novembre i aquelles cues, aquelles imatges i allò que sortia per televisió va fer bellugar-se la gent del no. Els vots de final, els últims vots que tenia jo a la urna, eren vots del no. Són els que et van mobilitzar perquè es van espantar. I aquest això és el que ens passarà. Si a primera hora hi som, si a les 12 del migdia tenim gairebé un percentatge elevadíssim de gent que ha anat a votar, aquesta gent que diu que no anirà a votar perquè rep consignes dels seus partits i les seves entitats, molta d'aquesta gent anirà a votar. Anirà a votar no, però aquest tant per cent serà el que evidentment ens legitimarà. Que no farà falta, tinguem-ho clar, no es farà falta, però per nosaltres mateixos diei hem anat a votar un 60 o un 70%. Evidentment el sí guanyarà, si sortim guanyarà, i com es votarà guanyarem a l'1 d'octubre la independència, i a partir d'aquí no serà fàcil, no ens relaxem a l'1 d'octubre amb el sí a la butxaca. El 2 d'octubre, el 3 d'octubre, el 4 d'octubre haurem de tornar a sortir al carrer per protegir institucions que potser ens volen col·lapsar. El que sigui necessari sortirem, perquè l'assemblea ho hem demostrat, i això sí que ho tenim. Que sortim incondicionalment, deixem les feines, anem un laborable, quan sigui. Anem i no renunciem a res, perquè sabem que així guanyarem. I ells ho saben. I ens volen, el que volen és perdre, menjar la moral, i no ens la menjaran, perquè nosaltres tenim la moral de guanyador. I és la que hem de fer. Per tant, el que deia l'Assum, a l'1 d'octubre tothom a votar a primera hora i fem fotos i fer que això corri per totes les xarxes. Amb això afegir aquest paperet que ara els hi deixaré aquí a l'assemblea d'aquí de la Canonja. Aquest paper és molt senzill, molt, però ho explica molt clar per a les persones que estan dubtoses. Les que no s'ho volen agafar, perfecte, també els hi doneu, perquè n'han fet en castellà. Però et diu, el referèndum, què és? Perquè ho tinguin clar. És democràcia, és l'instrument democràtic, perquè puguem participar directament per decidir el nostre futur. Com se calcula el resultat? Doncs amb els vots del sí i el no, res més. Els blancs, els nuls no compten. Qui guanya? Guanya l'opció més votada, per un vot. Per un vot. Per tant, un vot ens hi va. Un vot, no busquem tant percents. A les persones que vagin a votar, surt l'opció més votada, per un vot, sí. I cal un mínim de participació, com diu el Francesc, com més gent hi anem a votar, millor. Però no cal mínim, la Comissió de Venècia ho diu clarament. I no, no. Per què? Perquè amb un referèndum la gent que no el vol fer boicoteja el referèndum
i que criden a que no s'hi vagi a votar. Per tant, no necessitem un tant per cent. Punt. Exacte, exacte. I condicions que ha de complir. Les condicions les tenim totes. Convocatòria, pregunta, resultat vinculant, dia, cens, llocs de votació, això ho tindrem tot, absolutament tot. Per tant, complim totes les normes que es necessiten. Per tant, aquests papers també explicar-los i no cal, i que els donar-los i que la gent se'ls llegeixi. A veure, la meva pregunta és, l'1 d'octubre hi haurà interventors de l'ANC o només partits polítics? Amb un referèndum, tothom que està que s'apunta a fer campanya pot ser interventor perfectament. De fet, el 27S hi havia molts interventors de l'Assemblea, i eren, però per què? Perquè era Junts pel Sí i evidentment no. Hi havia interventors de l'Assemblea a Junts pel Sí, però també hi havia interventors de l'Assemblea a la CUP. Jo estava d'interventor amb un col·legi per Junts pel Sí, però hi havia companys de l'Assemblea que estaven per la CUP. Per tant, no hi té cap problema. Jo no soc de cap partit polític. Jo tampoc. No? Llavors, hi aniria per l'Assemblea, evidentment. Llavors, si es podem presentar nosaltres com a Assemblea, com a interventors a les nostres taules, si és que en tenim, suposo que sí. Però... Com oficialment, com l'Assemblea farà campanya, perquè ens apuntarem a fer campanya, a la Junta Electoral hem de dir nosaltres farem campanya pel sí, doncs llavors és el mateix. No les meses, sinó es presenten els que s'haurien de representar, qui les formarà, les meses? Els interventors hi hagi dit o qui? No. A veure, els ciutadans que vagin a votar i ciutadanes estiran allí amb una cua esperant per anar a votar, doncs les tres primeres persones entraran i podran formar la taula. Els interventors, com a totes les eleccions, voten al final de tot. No poden votar ni abans, ni al mig, ni res, al final de tot, i no poden formar part d'una taula. No, però els encarregats de formar les meses, qui seran aquests tres primers? A veure, com a totes les eleccions, hi ha els funcionaris que hi hagin allà són voluntaris també, l'únic que passa és que es presenten voluntaris. Aquests senyors seran els que s'encarregaran de formar i d'aquestes taules. Sí, perquè saps que cada vegada, doncs, bueno, ara s'ha fet als ajuntaments, però s'apuntaran amb una borsa, ja ho veureu això, falten pocs dies per saber-ho, no? Perquè estem amb tota la llei del referèndum que encara no s'ha aprovat, estic dient coses que, bueno, m'estic anticipant una mica. Ja està posada, ja està. La llei. Ja està. Doncs, bueno, amb la llei del referèndum doncs sortirà tot això, ho sabrem més detalladament, ara ho anticipem una miqueta, i aquí sortirà com es desenvoluparà tot, aquestes borses, etcètera. Ara sortirà a La Vanguardia que l'Associació Castellví ha dit que... El bo seria que nosaltres ara mateix estem explicant tot això, i si us ho pareu pensar és una mica absurd, perquè estem explicant a gent que esteu tots convençuts i que anireu a votar que sí, no? Però potser el missatge nostre és que vosaltres mateixos sou els que heu de transmetre tot això que nosaltres estem explicant, i ho hem de fer com ho hem fet des del primer dia, amb un somriure, deixant escoltar la gent, deixant que expressin els seus dubtes, i nosaltres aleshores el que hem de fer és contestar que això, amb un nou estat i donant raons de pes, perquè a més les tenim i les sabem totes, perquè ells estan adoctrinats, però nosaltres ho també ho som, la veritat. O sigui, nosaltres també estem adoctrinats per la nostra part, però nosaltres tenim raons de pes i demostrables i amb números a les mans que quan ells te'ls posen sobre la taula no tenen. O sigui, realment no és així. El que podríem fer amb els nostres diners si nosaltres mateixos en disposéssim i els distribuíssim nosaltres. Això és un argument molt potent i que ha tret molta gent, tot i que és un argument fred, però el pots fer que sigui un argument càlid, dient, escolta'm, això vol dir que aquests fanals
estaran ben cuidats. Això vol dir que quan vagi al metge tindré l'assistència que necessito. Això vol dir que els propis metges estaran ben pagats. Això vol dir que les infermeres, que tots els sanitaris, que disposaran del material necessari. És política pura i dura, però és que tot és política. I això és el que hem de transmetre, que els nostres serveis els podrem gestionar nosaltres i d'aquesta manera, això sí, vigilant ben bé qui governi, que això sí que hem de tenir clar, hem de tenir aquesta constància i no dir, bueno, ja s'ho faran, perquè els polítics són tots uns lladres. No, hi ha polítics que dediquen moltes hores, hi ha polítics que dediquen hores sense cobrar-les, com estem fent a l'Assemblea, i que estan abocant esforços. Doncs hem de confiar en aquesta gent perquè aquesta gent serà el que realment portarà el país on l'ha de portar. Els vigilarem amb bona disposició nostra i segur que això és el que hem de transmetre. I com deia, amb il·lusió, amb un somriure a la cara, sense entrar a disputes ni insults ni tot això que fan ells, i ja està, i així els desactives ràpidament. I així captarem molta gent d'aquesta que deia fa un moment l'Assum, que dubta del que volem. I això que tingui molt clar els polítics, els vigilarem, aconseguirem independència, però els vigilarem i estarem a sobre d'ells perquè tot el que ens han promès i tot el que ens han dit ho facin. Sabem que ara llavors tindran els mitjans, perquè ho sabrem, i on no hi haurà excusa de Madrid, ja no hi haurà aquesta excusa. Llavors serem nosaltres que els vigilarem i els que hem de vigilar. I això els polítics que entenguin també ho han de saber. L'altre dia, bueno, l'altre dia, fa dos dies, a Torredembarra, va haver una persona que ens va fer també una pregunta. Aquesta pregunta era, diu, Assum, diu, però què dic jo a la gent perquè vagi a votar? Que quan me diuen, és que no sé, estic desanimat, com li fico aquesta il·lusió? Mireu, jo el que li vaig contestar, i és que a més ho crec fermament, és simplement parlar i dir, com deia el Francesc, empatitzar i dir-li, escolta, a tu et va bé com estàs? T'agrada com estàs? Si és una persona que no està massa convençuda, home, no, doncs per això. Perquè si votes, vas a votar, votes que sí, no abstenir-te, però votes que sí, llavors ve el procés constituent. Farem la nostra Constitució i aquí podràs ajudar a fer el canvi perquè ens deixaran participar. I aquí també és on vendrà la nostra feina a partir del 2 d'octubre. A més de tot, crear la nostra pròpia Constitució. Per tant, si tu vols canviar i no estàs prou d'acord, simplement per això vés a votar, vota que sí, i a partir del dia 2 comencem a canviar el que no ens agrada. El vot per correu servirà? No, no? No n'hi ha, no n'hi haurà. D'aquí depèn correus. Bé, però si hem de ser, si ha de ser unes votacions normals... Seran normals per nosaltres que les plantegem com a normals. Però nosaltres no els deixem canviar les seves directrius per canviar-ho per millor, eh? A mitja jugada, no? No, no, a veure, evidentment, suposo que en teoria es podria votar, però com aquesta empresa que gestiona això és una empresa de l'Estat, no deixaran fer-ho, no arribaran aquests vots. Tu podràs dipositar una carta, però evidentment aquestes cartes dels vots no és un correu ordinari, va per altres mitjans, ja ho sabem això. Això està identificat, aquesta carta se sap plenament què és. Per tant, ens sabotejaran tot el que puguin i més. És el que comentava l'Assum. No hi confiem. Nosaltres ho intentarem fer com sempre, però hem d'avisar la gent. Ho farem com sempre, però hi ha coses de com sempre que no depenen de nosaltres només, sinó d'aquest estat que ens està sabotejant constantment. Per tant, no espereu cap favor d'aquest estat. No espereu cap favor de cap empresa vinculada a aquest estat. I Correus és una empresa de l'estat. El 9N se'n van perdre molts, que no van arribar. I el 27S, que va passar el vot exterior, van aparèixer 22.000 vots a una paperera. Això és premeditat. Doncs imagineu amb un referèndum que ells no reconeixeran mai, o sigui, perquè traiem-ho del cap, ells no reconeixeran mai l'1 d'octubre, mai. I el que intentaran és ningunejar-ho, i diran botiferrèndum, i ens insultaran, i diran el que ells vulguin.
però la diferència és que nosaltres vam baixar la guàrdia abans del 9N, vam renunciar a que allò fos vinculant i aquesta vegada no. Aquesta vegada no. Tenim un president i un equip que el recolza que van a totes. I això és la força que tenim. I ells saben que ells es tenen a nosaltres a darrere recolzant-nos. Per tant, és una cosa mutua, és un tàndem. Això és el que no ens pararà. A veure, de l'11 de setembre sí que... A de l'11 de setembre fiz una coseta que l'espai primer de temps, com sabeu, sempre es fan coses de cultura popular. Tenim la sort que el nostre espai tenim molts castells i venen quasi bé tots. Però si teniu alguna gent que toqui tabalers o tingui alguna cosa de cultura popular, els hi dieu, els convideu que vinguin per animar una miqueta el nostre tram, més que res per això, no? per donar-hi més salsa. De totes maneres, tingueu present que al tenir la sonorització podem abocar tots els missatges que vulguem a la nostra gent i intentarem també engrescar-los des de diguéssim, del control central. Suposo que hi ficaran músiques que engresquin, que la gent sàpiga. No, el Despacito no el posaran. Anirem rapidito, nosaltres rapidito. I llavors el que farem serà això. Suposo que mentre estem donant aquestes consignes i aquesta música nostra que vulguem que la gent canti, doncs això, tota aquesta música popular i tot això, intentarem que no actuï perquè no es trepitgin unes altres. Perquè el grup de tabalers amb la sonorització, a més evocant una altra cosa. Jo crec que quedarem tots prou contents aquest any amb aquest tema. Sabrem quan acaba, sabrem quan comença i una cosa que serà la bomba és 1,5 milió de persones o 2,5 milions de persones cantant Els Segadors a l'hora. O sigui, és una cosa, una fita, que això sí que és un repte i que no s'ha fet mai enlloc. Però com tantes coses que hem fet que no s'han fet mai enlloc, doncs aquesta serà una de les que he fet. 1,5 milió de persones o 1,5 milió de persones cantant el seu himne nacional. El que volem sortir és d'Espanya. Escolta'm una cosa, vas estar a la via? He estat a totes. Quantes persones vam ser a la via catalana? Vam cantar Els Segadors tots a l'hora. Sí, alhora, però difícil, va ser un concurs. El que passa que no se sentien tots alhora. Perquè des del que anava fins que arribava allà baix, allà dalt, no se sentia alhora. Que tothom ho vam cantar segur, perquè es va cantar fins a l'Hospitalet de Llobregat. I jo crec que amb el cor. Jo crec que amb el cor, per ser la primera vegada que ens ajuntàvem tots els catalans. Una altra cosa, teniu en compte que per part del Secretariat Nacional que venen d'Andalusia, que venen autobusos flatats d'Andalusia, que venen per l'Assemblea Nacional Andalusa, teniu en compte? Que en principi amb nosaltres... Suposo que més endavant ho tindran en compte per fer algun anomenament, no sé, jo què sé. L'Altamirano? És l'Assemblea Nacional Andalusa. O sigui, són independentistes andalusos. En principi a nosaltres com a organització no ens han comunicat res oficialment. Ara mateix, mira, precisament ahir vaig estar parlant amb la Montse de Súmate i me'n demanava quin tram volien ser-hi i els vaig dir, escolteu, els tram que vulgueu, o sigui, digueu-me quin tram voleu i allà us ubicarem perquè esteu allà. I està en el 401. Per tant, si l'Assemblea Nacional Catalana es posa en contacte amb nosaltres, evidentment. No sé quin ordre porten els trams, però jo m'agradaria que estiguessin al mig. El 401 Súmate... Que no es trobessin en una banda, com sempre, a les Terres de l'Ebre, que sempre estan en una punta, que estiguessin per una vegada que estiguessin al mig del Cotarro, perquè a més els andalusos tenen la seva salsa. El Cotarro aquest any estarà tothom. Tothom sí, és partícip sí. Del Cotarro aquest que tu dius. Sí, però hi ha cotarros i cotarros a la vora. És l'organitzador i el que ara no ho fa. Casa d'Herrero. Si ve gent al Cotarros o fretats d'Andalusia, el més normal és que estiguin en un tram per poder marxar el més aviat possible. Igual que Terres de l'Ebre, ho fem per això. Terres de l'Ebre, a la Rambla de Tarragona, igual que... I aquí a Barcelona igual. El 412... Terres de l'Ebre està al 412, està
al, pràcticament a l'extrem on els hi va més mal marxar. L'Assemblea Nacional d'Andalusia, el Pedro Altamirano, ja han anunciat que hi seran, tal... Però que ens ho comuniqui. Suposo, que estareu al contacte amb ells. I el mateix que s'ho maté, o vulgueu, ara, que sigui a la sortida. Jo, totes les entitats que ens demanen estar un tram en concret perquè volen convocar la seva gent, hi ha moltes que no volen estar un tram concret, val? Però hi ha altres que ens diuen, escolta, vull estar aquest tram, doncs evidentment nosaltres els hi deixem, els hi cedim aquest espai, ells els hi diem, sobretot apunteu-vos al tram, feu la inscripció al tram, i nosaltres ja a la intranet ficarem que com a activitats o com a cosa a part, doncs suma't estarà al 401, dones estarà al 106, LGTBI estarà al 307, cada casteller estarà al seu tram o estarà al tram, cada tram tindrà els seus castells, per tant això, nosaltres la informació aquesta l'abocarem i el que farem serà, com sempre, també és un dia o dos abans, tota la gent que s'hagi apuntat a un tram en concret rebrà la informació del que té el seu tram, ferrocarrils, metro, les activitats que es faran, tot això. Si nosaltres tenim aquesta informació, la podrem abocar i la podrem revertir a la gent que s'ha inscrit. Com sempre, eh? Nosaltres, la Canotja, l'Assemblea Nacional Catalana de la Canotja, fem el 5è aniversari. Organitzar esdeveniments només portem 5 anys, només. Esperem no portar gaires més, esperem no agafar experiència en organitzar esdeveniments, però en el moment decisiu serà com sempre. Sobirà les col·legis electorals, com sempre. Potser no es presentaran les persones que han estat designades per sorteig, com sempre, no, però bueno. Llavors s'agafa el segon article de les constitucions de taules electorals que diu les 3, 4, 5, 6 persones que s'hagin presentat en aquell moment al col·legi seran els triats per fer de president de taula, vocal, l'altre vocal, el substitut del vocal. Llavors, clar, nosaltres aquell dia, com que ningú haurà dormit aquella nit, i serem tots el dia d'octubre a votar o a ser presidents de taula o a ser vocals de taula, com faríem en qualsevol referèndum que es pogués triar entre el sí o el no, en qualsevol cosa, entre el sí o no a la OTA, entre el sí o no als toros, tots es comencen. I no hi hagués començat tots. I aquell dia hi serem, hi farem. Obrirem els col·legis, com sempre. I si abans ens hem de moure, agafarem el cotxe, a l'assemblea farà un crit i tothom on ens diguin. Estic aturat precisament per poder anar el crit. M'ho ha muntat bé. Alguna pregunta, sense dubte més? Moltes gràcies. Com sempre. Bueno, doncs escolteu, si ho donem per acabat, moltíssimes gràcies, felicitats pels vostres 5 anys i un aplaudiment per a vosaltres perquè se'l mereixeu. Moltes gràcies.